Comença a Empordà 5-7 Esports amb Dani Pagès. Resultats, entrevistes, informació. L'esport és diversió, il·lusió, treball en equip, però també és rivalitat. Se m'ha considerat una més dintre l'equip, tant pel meu equip com pel rival. Els sentiments i les emocions que experimento cada cop que jugo són molt intenses. L'esport és sense cap mena de dubte una forma de vida que m'han ajudat a ser la persona que sóc ara. Tens un estil de vida, ja que es basa en la superació i el dia a dia. A mi l'esport m'ha fet sentir que la unió fa la força. És la meva vida i la meva passió, m'han ensenyat a lluitar i a no rendir-me mai. La Diputació de Girona és la promoció i el foment de l'activitat física a les comarques gironines. Un, dos, tres, ja! Els centres esportius municipals ja estan a punt perquè tu no paris de fer esport. Preparats perquè en gaudeixis amb la màxima seguretat. La Diputació de Girona per a la promoció i el foment de l'activitat físico-esportiva i de l'esport. T'hi esperem. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport. Molt bon vespre, amics oients de Ràdio Vila-sacra del 107 Empordà Esports. Passen en aquests moments 2 minuts i mig del punt horari de les 8 del vespre i comencem una nova edició del 107 Empordà Esports, la corresponent avui dilluns 20 de setembre, una edició que ens acompanyarà fins al punt horari de les 9 del vespre i on farem un repàs a tots els resultats de la jornada. Tindrem també les cròniques del partit del Peralada, que va guanyar 2-1 a la Gramenet. Sentirem el golejador en l'últim minut, Sergi Romero, i també sentirem declaracions dels protagonistes de la derrota del Figueres 4-3 davant de l'Olot. Ho farem sentint Albert Carbó, míster de l'Olot, també Kilian Villaverde, el jugador olotí, en declaracions als companys de ràdio Olot, i també de Moisés Hurtado en declaracions al final del partit. També parlarem amb el jugador unionista, nova incorporació aquesta temporada, Carlos García. També seguidament parlarem de la tercera catalana, ho farem del primer líder d'aquesta tercera catalana, grup 17, és el Viladamat, de Bocci, i sentirem el seu tècnic Bocci debutant aquesta temporada a les banquetes amateurs. I tancarem programa sentint la roda de premsa del passat dissabte de Mitchell després de la victòria davant del Valladolid per 1-0 en gol de Stuani, que trencava una ratxa de 3 derrotes consecutives dels gironins. Per tant, doncs, nosaltres que fem una petita pausa i entrem ja en matèria repassant, com sempre, els resultats de la jornada. Comença quan ens donem la mà, però el futbol es viu les 24 hores. Es viu quan surts de la feina per anar a entrenar amb els teus companys. Es viu quan prepares l'equipació de l'endemà perquè no falti res. Ho vius a la nit, a casa, veient aquell partit que t'agradaria jugar.
Quan t'acostes al camp i sents que la gent t'anima... Guanyarem avui, no? Això esperem. Com si fos una final. Quan el dinar de directives és botifarra amb amics i just després canvies el teu càrrec de president pel de cap de manteniment. Es viu especialment quan l'afició crida el teu nom. Quan mires amb orgull el teu equip i entens que aquests són els colors de la teva vida, els de veritat. I te n'adones que l'altre equip no està format per rivals, sinó per companys i amics que estimen el futbol tant com tu. Per això, cada vegada que ens donem la mà, és una nova victòria. És un partit més que comença. I guanyi qui guanyi, tots sortirem guanyant. Perquè formem part de la mateixa família. La família del futbol. Federació Catalana de Futbol. Tots som un equip. Fem set en Cur d'Esports els resultats de la jornada. Nosaltres, que com sempre comencem fent un repàs als marcadors de la jornada, ho farem amb la primera divisió, on tenim en aquesta setmana un resultat, és el Betis 2, Espanyol 2, cinquena jornada de Lliga. En aquesta mateixa cinquena jornada el Barça juga a partir de les 9 de la nit al Nou Camp davant del Granada. Barça-Granada. La propera jornada serà ja la que comença aquest mateix dimarts. El dimecres s'enfrontarà l'Espanyol davant de l'Alavés i el Barça jugarà dijous a les 10 del vespre davant del Cádiz. Cádiz, Futbol Club Barcelona, a la Tacita de Plata. Per tant, doncs, un desplaçament del Barça que, tot i que no podem dir que sigui complicat, sí que ho tindrà difícil l'equip de Ronald Koeman. Anem ja cap a la segona divisió, on s'ha disputat ja la sisena jornada. Victòria important del Girona. Un Girona que guanyava per 1-0 al Valladolid, amb un gol d'Estuani al minut 60 de penal. Per tant, doncs, Girona 1, Valladolid 0, com dèiem, aquest gol obra d'Estuani al minut 60. La propera jornada serà ja la setena en aquesta segona divisió A, Lliga Smartbank, i el Girona, que es desplaçarà fins al Tartiere per disputar el partit davant de l'Oviedo. Serà diumenge, dia 26, a 6:15 de la tarda. Comentar que en aquesta segona divisió A no hi ha hagut cap equip que hagi sumat els 18 punts. És líder la Ponferradina amb 15. El Girona el trobem en 13a posició, 7 punts a palanca d'un partit el que han de disputar Burgos i Les Palmes. Per tant, doncs, els gironins que han pujat alguna posició a la classificació, però que han de continuar sumant de 3 en 3 si volen estar a dalt. Anem ja cap a la primera federació, una categoria on aquesta setmana tenim bones notícies pel que fa a l'equip del Llagostera, un Llagostera que s'imposava 1-0 davant del Cornellà el passat divendres. Teníem Llagostera 1, Cornellà 0, quarta jornada ja. Les següents guarismes són els següents: Castelló 0, Atlètic Sanluqueño 1, Andorra 2, Balears 2. També trobem el Betis B 0, San Fernando 1, Linares 1, UCAM de Múrcia 2. També trobem el Villarreal B 3, l'ACT 0. Trobem també el Sevilla B 1, Alcoyà 3, el Madrid B, el Madrid Castilla en aquest cas 2, també Nàstic de Tarragona 1, derrota dels homes de Raguany, i dos partits per cloure la jornada: Sabadell 1, Barça B 3 i Balompédic Alinense 0, Algeciras 4. Aquesta és els resultats en aquesta quarta jornada de la categoria. Anem a repassar també la classificació d'aquesta categoria, encapçalada pel Villarreal amb 10 punts, que seria l'equip que assoliria l'ascens. Segon és el Balears amb 8, tercer l'Alcoyà amb 8 també,
En quart lloc trobem l'Atlètic Sant Luqueño, també en 8, i el Camp Múrcia i el Nàstic de Tarragona ocupen la cinquena posició amb 7 punts. Per baix, doncs, trobem els equips, doncs, que ara repassarem, que són l'Algeciras, com dèiem, Algeciras, San Fernando, Cornellà, també Castelló, Sabadell, el Betis B, el Linares i el Sevilla Atlètic, tancant la classificació. Anem a repassar ja la propera jornada d'aquesta categoria, que serà, com sempre, la que començarà en divendres i enfrontarà els següents, tindrà els següents encontres per disputar. Nàstic de Tarragona, Alcoià, també en aquest cas el mateix divendres, Barça B, Valampèdica Linense, Algeciras Sabadell, ja per dissabte, Cornellà Castelló, també l'Ucam de Múrcia davant de l'Andorra, i per tancar, per obrir la jornada de diumenge, Villarreal B, Llagostera, difícil, Costa Brava, Llagostera, Costa Brava, Atlètic Balears, Betis B, també trobarem l'Albacete, Real Madrid, Castilla, i dos partits per tancar la jornada, Atlètic Sant Luqueño, Linares, i tancant la jornada, el San Fernando davant del Sevilla Atlètic. Per tant, doncs, aquesta és la cinquena ja jornada en aquesta primera federació, en el seu grup segon. Anem a repassar la segona federació pel que fa al grup 3, el grup on militen els equips catalans, on tenim bastants bons resultats per als equips de casa. Són els següents: Egea 1, Oscar B 0, Espanyol B 1, Badalona 0. També trobem el Formentera 1, Tarazona 1, el Terol 2, Eivissa i Illes Pitiuses 2. També trobem l'Ebro 1, Andratx 1, Penya Deportiva 3, Brea 0. Trobem també el Cerdanyola 2, el Prat 1, Terrassa 1, Numància 1 i Lleida Esportiu 0, Europa 2. Aquests són els resultats en aquesta tercera jornada a la segona federació en el seu grup 3. Anem a repassar també la classificació d'aquesta segona federació pel que fa a aquest grup 3, i la trobem encapçalada en aquest cas, doncs, per la Penya Deportiva amb 7 punts. Segon és l'Ebro amb 7 també, també amb 7 el Formentera, amb 6 el Cerdanyola, l'Espanyol B, que el trobem també amb 6 punts, el Terol amb 5, el Terrassa amb 5 puntets també, l'Europa amb 4, l'Eivissa i Illes Pitiuses també amb 4 punts, el Prat amb 4 també, el Numància també amb 4 punts, Tarazona el trobem amb 4 punts també, l'Osca en 13è lloc i 2 punts, el Lleida Esportiu, que el tenim amb 2 puntets també, el Lleida, que déu-n'hi-do com ha començat, i ja a la part baixa de la classificació, amb un punt l'Egea, també amb un punt el Badalona, amb un l'Andratx i el Breat. Per tant, doncs, tancant aquests 4 punts, aquests 4 equips, Egea, Badalona, Andratx i Brea, amb un punt. La propera jornada serà la que tindrà els següents enfrontaments. Ja arribarem a la quarta jornada en aquesta categoria, amb els següents partits: Osca B, Formentera, també trobarem el Prat, Terrassa, un derbi català, Eivissa, Illes Pitiuses, Ebro, també el Numància, Penya Deportiva, Andratx, Lleida, també trobarem el Brea, Egea, Europa, Espanyol B, un nou derbi català, i Badalona davant del Cerdanyola, tercer derbi català, i Tarazona Terol. Per tant, doncs, aquests seran els partits en aquesta quarta jornada. Anem a repassar també els partits en el que fa a la tercera jornada
En el grup 5è de la tercera federació, amb els següents guarismes: Castelldefels 0, Vilafranca 2, l'Hospitalet 0, Sant Cristòbal 0, el Granollers 2, Escó 3. També trobarem el Peralada 2, Fundació Grama 1, l'Olot 4, Figueres 3, el Sant Andreu 2, Poble de Mafumet 0. També trobarem el Vilassar de Mar 0, Manresa 0 i el Sants 0, Girona 1. Descansava en aquesta jornada la Guineueta. La classificació, doncs, encatxalada en aquest cas pel Girona B amb 9 punts, 9 de 9 el que han aconseguit els homes d'Axel Bizuete. Pel que fa al segon i el tercer, són l'Olot i el Peralada amb 7 punts, el Manresa en té 5, també en 5 punts el Vilafranca, 4 pel Sant Andreu, l'Escó també en 4, la Guineueta en 4 punts també, la Pobla de Mafumet compta en 4 punts, també en 4 el Sant Cristòbal, així com la Gramenet, que té 3 punts i el trobem en 11è lloc. En 12è lloc trobem el Vilassar de Mar, també amb 3, el Sants també amb 3 punts, el Figueres amb 1 punt, l'Hospitalet 1 punt, el Granollers amb 0 i tancant el Castelldefels també encara sense puntuar. La propera jornada serà ja la quarta en aquesta tercera divisió i descansarà en aquest cas l'equip del Vilafranca. La resta d'enfrontaments: Escó, Peralada, Fundació Grama, l'Hospitalet, a la Pobla de Mafumet, Sants, també trobarem el Girona, Vilassar de Mar, Manresa, Olot, també el Sant Cristòbal davant del Sant Andreu, la Guineueta davant del Granollers i, tancant la jornada, Figueres, Castelldefels. Aquests són els partits per la quarta jornada ja d'aquesta tercera federació. Fem un salt i ens n'anem ara cap a la segona catalana, les categories territorials que han començat aquesta setmana. La segona catalana, jornada 1, amb els següents encontres en el seu grup 2, en el seu grup 1, subgrup A. Són els següents resultats: Can Gibert 5, Sant Jaume de Llierca 0, també trobem el Bosc de Tosca 0, Porqueres 1, Llançà 0, Besalú 1, el Camprodon 2, Amer 3, Roses 2, Mercadalam 1 i Empuriarà del Castelló 4, Comacross 0. Aquests han estat els resultats en aquesta primera jornada de la categoria. La classificació, naturalment, encapçalada pels equips que han sumat els 3 punts en la jornada d'aquest cap de setmana. Són, doncs, el Can Gibert, l'Empuria Brava, també la Mer, el Roses, el Porqueres i el Besalú. La resta, amb 0 punts, són el Camprodon, el Mercadalam, el Llançà, el Bosc de Tosca, Comacross i Sant Jaume de Llierca, que no han aconseguit guanyar. No hi ha hagut en aquesta categoria cap empat. Per tant, doncs, en aquesta segona catalana, en el seu subgrup UA, tot victòries o derrotes. També anem a repassar la propera jornada, serà la segona en aquest cas, i tindrà els següents enfrontaments: Sant Jaume de Llierca, Roses, també trobarem el Besalú, Camprodon, el Mercadalam, Empúria Brava, Comacross, Llançà, també trobarem el Porqueres, Can Gibert i la Mer, Bosc de Tosca. Per tant, doncs, aquesta és la propera jornada en aquesta segona catalana, el seu subgrup 1A. Tercera catalana, grup 17, ens endinsem ja en aquesta categoria amb els següents enfrontaments a la jornada 1. Borrassà 2, Bellcaire 3, la Jonquera 2, Pals Atlètic 2. També trobem l'Alt Empordà, Vilajuïga 2, Portbou 0, Viladamat 7, Navata 0. També trobem el Verges 2, Rosa City 1, el Bàscara 1, Cistella 1, el Cadaqués 4,
Vilamalla 3, bon partit, el que es va veure Cadaqués. Base Roses 2, Empuria Brava 1. I trobem també el Sant Pere 1, Bisbalenc 3. En aquest cas, doncs, aquests han estat els resultats en aquesta primera jornada també a la categoria. I anirem a repassar ja la classificació en aquesta tercera catalana, grup 17, encapçalada pel Viladamat amb 3 punts, Bisbalenc també amb 3, Alt Empordà Vilajuïga 3 punts, Cadaqués 3 punts, Bellcaire 3 punts i Verges i Base Roses també amb 3 punts, amb un punt la Jonquera, el Pals Atlètic, també el Cistella i el Bàsquer. La resta d'equips encara sense puntuar són el Vilamalla i també trobem sense puntuar el Sant Pere, el Borrassà, també trobem el Rosa City, el Portbou i el Navata, a més de l'Empúria Brava B. Per tant, doncs, aquests han estat els resultats i la classificació. Anirem a repassar també la segona jornada en aquesta tercera catalana, en el seu grup 17, que tindrà els següents enfrontaments. Cistella, la Jonquera B, també trobarem Empúria Brava, Castelló, Bàscara, Pals, Cadaqués. També trobarem el Rosa City, Sant Pere, el Bellcaire, davant de l'Alt Empordà, Vilajuïga, Vilamalla, Viladamat. També trobarem el Navata, Verges, el Portbou, davant del Base Roses i, per tancar, el Bisbalenc, Borrassà. Aquesta serà la segona jornada en aquesta tercera catalana, grup 17. I ja per anar tancant el futbol masculí, anirem a repassar la quarta catalana, el seu grup 30, amb els següents guarismes en aquesta jornada. A l'Armentera 3, Llers 2, també trobem les Plais 7, Salvatans 1, a l'Escala 0, Roses B 3, també trobem Sant Miquel 4, Espolla 2 i Sant Llorenç 0, Base Roses B 4, a més del Siurana 4, Agullana 6. Dos partits que suspesos, en aquest cas el Vilafant davant del Mont-ras B, que no va començar, i el partit suspès doncs, va ser el Fortià Sant Pere, que va ser suspès amb 0-0 i doncs no es va poder acabar. També descansava en aquesta jornada el Lledó. La classificació doncs, és la següent. L'encapçalada, en aquest cas, doncs, per als equips que han guanyat, com són Esplais amb 3 punts, les de Roses 3, Roses també amb 3, Agullana amb 3, Sant Miquel amb 3, l'Armentera amb 3. Amb un punt, i amb 0 punts, Fortià i Mont-ras B, que no van jugar, també Sant Pere, Vilafant, Lledó, Llers, Siurana, Espolla, l'Escala i Sant Llorenç de la Muga, que van perdre els seus respectius partits, per tant, doncs, tenen 0 punts a la classificació, també. La segona jornada en aquesta quarta catalana serà la que tindrà els següents enfrontaments. Roses B, Mont-ras B, també trobarem el Base Roses B davant del Lledó. Descansarà l'Armentera en aquesta jornada. Espolla Sant Llorenç, també trobarem el Llers Fortià, el Sant Pere Esplais, també trobarem el Vilafant Siurana, l'Agullana Sant Miquel i, per tancar la jornada, Salvatans l'Escala B. També començaven aquesta jornada la primera femenina, tot i que la Unió Esportiva Figueres no va poder disputar el seu partit, ja que el Basi Montcada va demanar l'aplaçament del mateix. La propera jornada, la segona, les noies de Quim Cruzet es desplaçaran fins a Olot. Per tant, doncs, segona jornada d'aquesta primera femenina serà l'Olot Unió Esportiva Figueres. El proper cap de setmana a Olot.
Nosaltres, doncs, amb això arribem fins aquí al final dels resultats de la jornada i el que farem a continuació serà fer una petita pausa i entrarem ja en matèria per repassar els diferents temes del nostre programa d'aquest dilluns. I el resultat de la jornada al 107 Empordà Esport. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Empordà Esport. Parlem del Peralada. Continuem i ho fem ara repassant el partit del Peralada. Un Peralada que amb un gol al primer minut de Marc Gelmà i un gol al descompte del capità Sergi Romero es van dur els 3 punts del partit d'ahir i es col·loca ja amb 7 punts després de 3 jornades disputades. Un partit, doncs, que en els primers minuts va ser dominat pel conjunt d'Héctor Simón, després ja el rival d'ahir, la Gramenet, es va fer amb el control del partit i li va posar les coses difícils en el Peralada, això sí, molta intensitat sobre el terreny de joc i el Peralada ja a la segona meitat va recuperar el control de l'encontre i tot i l'empat de la Gramenet, finalment amb un gol obra de Sergi Romero va desfermar l'eufòria al municipal de Peralada. Anem a repassar ara l'alineació d'aquest Peralada que jugava amb Baroc en porteria. Eloi, Sergi Romero, Micaló, substituït per Dalmau al minut 63. Pol Gómez, Medina, substituït per Casanova també al minut 63. Marc Gelmà, substituït per Llorenç Busquets al 77. Josu Ricci, substituït per Joan Tomàs al 63. Alan Baró i Guillem. Pel que fa a l'àrbitre del partit, el col·legiat va ser Antonio Ramírez Plaza del Vallès Occidental i va mostrar targetes grogues a 3 jugadors de la Gramenet, Guillem, Fran i Víctor Díaz, i 2 pels jugadors del Peralada, Alan Baró i Eloi Zamorano. Per tant, doncs, un Peralada que continua amb bon ritme i ja suma la segona victòria consecutiva, 2-1 en aquest cas, després de la setmana passada al camp del Sant Cristóbal. Aquesta setmana 2-1 davant de la Fundació Esportiva Gramenet i els homes d'Héctor Simón que sumen un 7-9. A continuació anirem a escoltar el que ens comentava el capità, l'autor del segon gol, en Sergi Romero, el qual ja tenim a l'altre costat del fil telefònic. Sergi, molt bon vespre. Bon vespre. Bé, ahir, com dèiem, vas marcar un gol en el temps afegit. Explica'ns una mica com et vas sentir en aquell moment després de marcar el gol. Bé, quan marques un gol ja de per si, els que estem poc habituats a marcar, i a més, si és en el temps de descompte, doncs un moment d'eufòria, no? Quan el partit semblava que s'anava ja a l'empat, poder marcar el gol definitiu va ser un moment, hòstia, eufòria total. És el que dius tu, no? Semblava que el partit anava, s'encaminava cap a l'empat, un punt, però aquest gol va deixar els 3 punts a Peralada i un Peralada que en aquest principi de Lliga s'està mostrant com un equip molt sòlid i molt solvent en defensa, no? Sobretot, Sergi, explica'ns una mica com ho veieu des de dintre. Sí, una mica és un dels nostres objectius, fer una base sòlida a nivell defensiu i a partir d'aquí créixer i que el talent dels jugadors que tenim doncs serveixi per generar ocasions i per fer gols, no? Llavors nosaltres considerem, i el cos tècnic considera, que la base és aquesta, ser ferm, ser sòlids, concedir poc al rival i a partir d'aquí créixer. Ahir el partit començava bé amb el gol de Marc Gelmà,
Després, doncs, semblava que la Gramenet dominava una mica més el partit i a la segona meitat doncs, va ser força igualat, no? Explica'ns una mica aquest, com, el descans, què us va dir l'Héctor al vestuari? Sí, la veritat, com bé dius, vull dir, el partit va ser un partit molt disputat, nosaltres vam començar molt bé i l'Héctor a mitja part ens va reforçar el missatge de seguir el pla que portàvem durant tota la setmana, de que havíem d'anar a buscar el segon i intentar concedir poc al rival, no? Tenir-los lluny de l'àrea, però no fer un pas enrere, sinó al contrari, seguir per marcar el segon. Mm-hmm. Llavors, és veritat que ells a la represa van sortir molt forts, van apretar i van aconseguir empatar. Mm-hmm. Com veus aquest paral·lada d'aquesta temporada 2021-2022, Sergi? Bé, jo veig un equip molt competitiu, un equip que disputarà cada partit i competirà a qualsevol camp, i tant a casa com a fora, i que ens hem fixat l'objectiu, encara que sembli un tòpic, però d'anar partit a partit, de competir cada partit al màxim, i així de ben segur que sortiran els resultats. Mm-hmm. Doncs, Sergi Romero, capità del Peralada, moltes gràcies per atendre'ns. Felicitats, de veritat, per aquest gol doncs, que va donar 3 punts i que va desformar l'eufòria Peralada, i molta sort de cara als propers partits. Gràcies. Doncs així de content es mostrava Sergi Romero un cop doncs, marcat aquest gol. I nosaltres el que farem ara ja serà anar a deixar aquest Peralada i seguir en aquesta tercera divisió per parlar de la Unió Esportiva Figueres i de l'Olot. De l'Olot, Unió Esportiva Figueres, el derbi que es disputava ahir a la Garrotxa. Seguim, com dèiem, en territori tercera divisió. Empordà Esport. Parlem del Figueres. Doncs anem a repassar. A continuació, el partit de la Unió Esportiva Figueres va disputat davant de l'Olot, el municipal d'Olot, un partit boig on finalment els 3 punts es van quedar a Olot per l'equip d'Albert Carbó. Prop de 800 espectadors, concretament 786 espectadors, van presenciar el derbi al municipal d'Olot. Pel que fa al Figueres, doncs el conjunt de Moisés Hurtado va jugar amb els següents homes: en Jaime en porteria, José Germán, substituït per Pere Espunya al 75, Toni Gamell, substituït per Mainau al 60, també ho va fer Carlos García, Pol Bastides, Pol Blai, Urri, Rami, Dani Gómez, substituït per Jorge Torres al 80, també ho feia Suaibo, substituït per Timo al minut 80, també Joan Alemany, substituït per Adri Expósito al minut 80. Els gols, el 0-1 va ser obra de Joel Arimany al minut 30 de joc, empatava 4 minuts més tard al 34, Kilian 1-2 el posava al minut 49, ja a la segona part, Joel Arimany novament empatava l'Olot al 2-2 al minut 52 amb un gol de l'ex-figuerenc Uri Ayala. Al 3-2 el posava Gerard Batalla al minut 55. Al 3-3 arribava obra d'Uri al minut 64 i ja finalment al 4-3 definitiu arribava al minut 83 obra de Moja, un partit doncs amb alternatives en el marcador en què el Figueres va donar la cara i doncs el conjunt de Moisés Hurtado potser va mereixer alguna cosa més. Això sí, també hi va haver gols anul·lats, polèmica, un partit doncs que va fer afició, un derbi gironí que esperem que se'n puguin veure molts més amb aquesta intensitat i doncs amb millor resultat, per què no, pel que fa a la Unió Esportiva Figueres. Anem a sentir a continuació el que comentaven al final del partit Albert Carbó, Kilian Villaverde i el míster de la Unió Esportiva Figueres, Moisés Hurtado.
Era una moneda a l'aire, cosa que no hem de provocar, hem de tenir el partit més dominat, sigui en pilota o sigui sense. Però bé, em quedo amb la part positiva de la reacció de l'equip, que dos vegades s'ha trobat amb el marcador en contra i ha sigut capaç de remuntar. I al final l'equip està treballant bé, està entrenant un ritme molt alt i això et dona doncs, per aquests moments que aquest contratemps on et poses en contra, doncs l'equip té el punx per capgirar el marcador. I ho hem fet, i cosa molt positiva, i sobretot bueno, quedar-nos amb els tres punts. Després del míster de l'Olot, sentim també el que comentava el jugador olotí Kilian Villaverde, autor d'un dels gols també d'aquesta Unió Esportiva Olot. Estava molt motivat, que era un partit que havia de reivindicar-me, i bueno, al final amb el gol pues, més confiança que agafo jo. Bueno, havíem plantejat un partit de ser molt protagonistes amb pilota, apretar molt a dalt, però bueno, això és tercera divisió, qualsevol equip pot complicar un partit i ja s'ha vist avui. I aquestes també eren les paraules de l'olotí Kilian, declaracions tant aquestes com les de les de Kilian com les del tècnic de l'Olot, dels nostres companys de ràdio Olot. També sentirem a continuació el que contava el Moisés Hurtado, tècnic de l'Unió Esportiva Figueres, un cop acabat l'encontre. Partido atractivo para el espectador, pero está claro de que nosotros veníamos a por la victoria, ¿no? Como todos los partidos, y es una lástima porque metemos los goles fuera de casa contra un rival como el Olot, pues te vayas con este sabor agrio, ¿no? Porque creo que hemos hecho muchas cosas bien para llevarnos la victoria y al final, pues, en esta categoría, pues si no controlas el balón parado, pues es complicado, ¿no? Pero bueno, son buenas sensaciones, pues es verdad que son tres partidos que no hemos logrado la victoria, hoy hemos estado bastante acertados de cara al gol y todo lo que creamos, pero bueno, hay que ganar y pasar la nueva etapa de la juventud. ¿Qué quiere faltar al equipo para poder dar ese último push para poder ganar o para llevarse un empate? Bueno, yo creo que hemos hecho casi muchas cosas bien, pero evidentemente pues estar más concentrados en el ADP, nos han metido dos, nos han metido una de segunda jugada. Y bueno, al final sabes que Lolo te va a hacer ocasiones y tal, ha tenido también bastante efectividad, pero creo que nosotros el plan que teníamos lo hemos llevado muy bien, hemos sido valientes, hemos tenido varias ocasiones, pero es verdad que se ha pasado de goles a no goles, a otra vez de gol, quedas con un sabor un poco fastidiado porque creo que podríamos haber conseguido la victoria, ¿no? Pues muchas gracias, Moisés. Sí, yo creo que ha sido un partido muy atractivo para el espectador y llevas un poco bastante fastidiado, ¿no? Porque al final pues metes tres goles fuera de casa ante un equipo como el Olot, das una muy buena imagen, tienes ocasiones y en el ADP te meten dos y uno fuera de juego de los negros, por lo que me han comentado, entonces al final pues es complicado, ¿no? No sé qué las palabras de tu voz, tanto las cosas buenas como dolentes. Bueno, el Olot es un muy buen equipo que al final tiene una propuesta muy, muy definida de juego y propone igual que nosotros, y al final pues tanto uno como otro pues deja espacio, ¿no? Yo creo que al final partidos así pues también para el bien del fútbol, ¿no? Al final la novatada de la juventud, pues esperemos que pase pronto y en esta categoría pues controlar los detalles del ADP aquestes coses que ho han de passar. Doncs aquestes eren les declaracions de Moisés Hurtado un cop acabat l'encontre. Sentíem de fons els crits d'ànims dels aficionats de l'Olot, per això l'àudio no se sent massa bé. També, ja per finalitzar aquest Olot Unió Esportiva Figueres, anirem a saludar un dels protagonistes d'aquesta Unió Esportiva Figueres. Ell és el jugador Carlos García, el qual ja tenim a l'altre costat del fil telefònic. Bon vespre. Bé, bé, ahir un partit a Olot amb una derrota en què, malgrat la derrota, l'equip va mostrar un molt bon nivell, no? Sí, va ser un partit una mica boig, però
l'equip està molt bé, jo crec que vam donar una molt bona cara i no van tenir potser una miqueta de fortuna. Com vas veure el partit? Us adelantàveu per dues vegades, l'Olot podia empatar i al final doncs, un gol en el tram final donava els 3 punts a l'equip d'Albert Carbó. Explica'ns una mica des de dintre del camp quina sensació va quedar. Doncs jo el partit el vaig veure per la nostra part molt bé plantejat. Vam estar seriosos quan tocava. El que potser ens va faltar va ser una mica la solidesa defensiva en la pilota aturada i també saber manejar els temps del partit. Quan ens fiquen un gol, bueno, quan fiquem nosaltres el gol, hem de saber aguantar aquest resultat una mica més. Són 3 partits de Lliga, 1 punt, una derrota al Camp dels Sants, també en aquest cas un empat amb el Vilassar i ahir derrota amb l'Olot. No creus que pel joc, per sensacions, l'equip mereix una mica més d'aquest punt aconseguit? Sí, bueno, nosaltres estem molt tranquils perquè entrenem amb una intensitat molt alta. Els partits que hem jugat hem estat molt bé, la veritat, però no hem tingut aquesta fortuna que deia abans. I jo crec que aviat arribaran els resultats i que farem una bona campanya. Estic convençut. Com dèiem al principi, un Carlos García que ha arribat aquesta temporada procedent del Sant Feliueng. Per què acceptes la proposta del Figueres, un Sant Feliueng que havia baixat de categoria, una proposta del Figueres de tercera divisió? Suposo que és atractiva, no? Sí, bàsicament va ser això, la categoria, i que el Figueres sempre ha estat un club històric que jo tenia referències de que era un club on el tractava molt bé, i en principi el projecte que se'm va plantejar em va agradar molt perquè era gent jove amb ganes de fer grans coses i em van convèncer així. Doncs Carlos García, jugador de la Unió Esportiva Figueres, esperem que aquesta nova temporada de la Unió Esportiva Figueres doncs puguis aportar moltes coses i tinguis una bona temporada tant tu com tot l'equip en general, i doncs els resultats acabin arribant com més aviat millor i es pugui disfrutar de bon futbol a Vilaterim. Moltes gràcies per atendre'ns, Carlos. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs això és el que ens comentava Carlos García, el jugador de la Unió Esportiva Figueres. Nosaltres, que deixem ja aquesta tercera divisió, continuem endavant i ho farem ara parlant de la tercera catalana. Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. Fem set en pur d'esports. Parlem de la tercera catalana. Doncs continuem el nostre programa i ho fem parlant de la tercera catalana, concretament del seu primer líder, i no és altre que el Viladamat. Un Viladamat que aquest diumenge guanyava per 7 gols a 0 el Navata. Déu-n'hi-do, quina golejada. Per parlar d'aquest Viladamat i de com afronta la temporada, anem a saludar el seu míster. Ell és un debutant a les banquetes aquesta temporada. Fins ara i els últims 10 anys havia entrenat futbol base, però la seva primera experiència en un sènior és aquesta. És Boran Minic Bocci, el qual ja tenim a l'altre costat del fil telefònic. Molt bon vespre, Bocci! Hola, bon vespre, Dani. Bé, ahir un 7-0. Explica'ns una mica com va anar el partit i doncs, com vas veure el teu equip. Bé, la veritat que un molt bon debut, primer partit a casa, com sempre quan s'inicia la temporada, amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Venim entrenant molt fort i molt bé durant tota aquesta pretemporada, veníem molt preparats i molt mentalitzats
del que havíem de fer i bé, la primera part ens va costar una miqueta més de cara a porteria. Vam marxar 1-0 a la primera part, tot i que vam tenir alguna ocasió més per marxar. Potser amb algun gol més d'avantatge i la segona part ja també físicament crec que el Navata va baixar un xic i nosaltres doncs no vam baixar el pistó i vam aconseguir doncs fer el segon gol d'estratègia i a partir d'aquí tot va ser un pèl més còmode i al final doncs el resultat ja reflecteix més o menys com va anar el partit. Primer partit de Lliga, quin equip has pogut fer, Botxi, aquesta temporada aquí a Viladamat? Bé, em donen en compte que és el meu primer any com a entrenador, diguem, sènior. Jo vinc d'entrenar a futbol base durant gairebé més de 10 anys i és la meva primera experiència amb un equip sènior. L'equip, bàsicament, la major part de l'equip és el mateix que hi havia l'any passat. Sí que quan vaig arribar doncs vaig donar un parell o tres de baixes d'un parell o tres de jugadors que per la meva idea de joc potser no era el que buscava i també doncs, he fet un parell o tres de noves incorporacions de jugadors que ja coneixia d'altres anys. Jo he tingut la sort doncs, de tenir molts companys i amics jugant al Viladamat, de conèixer molt bé l'anterior míster. Molts caps de setmana anava a veure, per tant, no seguia el dia a dia, però sí que més o menys ja sabia com treballaven, ja coneixia l'equip, i això m'ha estat doncs, molt fàcil a l'hora d'acabar de confeccionar-lo i acabar de retocar quatre peces. Tu ho comentaves ara, no? És la teva primera temporada com a entrenador amb un equip sènior. Encara quedava molt de futbol a les teves botes. Per què prens aquesta decisió, Botxi? Bé, la veritat que podria dir que és una mescla entre moltes ganes de ser entrenador. Realment em prenc el futbol molt seriosament des de la banqueta, com a jugador també me'l prenia, però és una altra manera de veure, de disfrutar del futbol i realment gaudeixo molt estant a la banqueta, estant a l'altre costat. I també la veritat aquests últims anys a nivell de resultats com a jugador no han estat els desitjats i al final doncs, cadascú passa per diferents etapes a la seva vida i realment em venia molt de gust iniciar aquesta aventura com a entrenador i desconnectar una mica el tema mental com a jugador. Sí que és cert que no acabes de desconnectar, d'entrenador tens molta més feina, estàs 24-7 pensant en l'equip, en coses per millorar, en l'11, en la convocatòria, en les sessions d'entrenament, fas una mica d'alineador, de psicòleg, d'amic, però és una faceta que m'agrada molt, m'apassiona molt, he estat estudiant per això, i realment és una part de la meva vida on m'agradaria fer carrera professional. També és cert que vaig tenir diferents opcions per començar aquest primer any com a entrenador de categories bastant, un parell de categories més amunt, però volia fer-ho al costat de casa, volia fer-ho tranquil, amb gent que conec, amb companys, amb un equip que ja té una base sòlida feta, amb una pinya de fa anys, amb una junta que conec, amb una instal·lació que conec i em feia molta il·lusió que el primer equip on entrenés fos el Viladamat i una mica, bé, resumint, una mica doncs els tiros anaven per aquí i estic molt content, la veritat, de la decisió que vaig prendre i de moment, esperem que duri, estic gaudint molt. Quins són els objectius del Viladamat aquesta temporada, Botxi? Ostres, realment jo crec que això és una pregunta que potser hauria d'anar més dirigida pel president o per la junta directiva. Si em preguntes a mi personalment, nosaltres, jo no entenc el futbol d'una altra manera que anar a competir cada partit, sortir per guanyar cada partit i jo crec que el meu principal objectiu com a entrenador és gaudir molt, aprendre molt, passar-m'ho molt bé, que de moment està sent així, hi ha un grup humà espectacular i com a objectiu jo crec que òbviament hem de ser ambiciosos i quan més amunt miris vol dir que
que estàs fent les coses cada vegada millor, però ja et dic, al final de la Mata és un poble petit, un club humil, els jugadors no cobra ningú, estem parlant d'una categoria doncs, amateur i al final jo crec que el temps i els partits i els resultats ens aniran marcant una mica els objectius. No he sigut mai de fer pronòstics abans de començar, per tant, poc a poquet. També és cert que han canviat moltes coses de com es treballava l'any passat aquest any i ens hem d'anar adaptant tots, tant el cos tècnic, jo i els jugadors, a aquesta nova manera d'entrenar. Hem canviat moltes coses, ja a nivell d'horaris, a nivell de règims intents. Els tracto com em tractaven a mi o com m'han tractat durant tots aquests anys jugant a les categories en què he jugat, i crec que un jugador de tercera catalana, de quarta o de qualsevol categoria, que té família, que té feina i que para d'anar a entrenar i que s'esforça i s'implica en un projecte així sense cobrar i que gasta temps de la seva vida molt valiosa a venir, jo crec que només amb això doncs, hem d'estar orgullosos i ja veurem on et marca, on t'arribem a la temporada. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns, Botxi. Felicitats per aquest inici. Esperem que feu una molt bona temporada i des d'aquí doncs, anirem seguint les evolucions tant d'aquest Viladamat com també de tota la tercera catalana. Moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a tu, Dani. Adéu. Doncs això és el que ens comentava el tècnic del Viladamat, Boranminic Botxi, que en la seva primera experiència com a entrenador doncs li agradava que fos prop de casa a Viladamat i, com ell mateix deia, vol fer carrera professional en aquest món. Esperem que tingui moltíssima sort des d'aquí i desitgem tota la sort del món a en Boranminic Botxi. Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Empordà Esport, parlem del Girona. Doncs avui posarem punt i final al nostre programa parlant del Girona. Un Girona que s'imposava el passat dissabte al Valladolid per 1-0 amb un gol de Cristian Estuani de penal. Un penal provocat sobre Valeri. El transformava Cristian Estuani, que entrava just en aquell moment sobre el terreny de joc, substituint Nahuel Bustos, i per tant, doncs, que significava l'1-0 i que venia a trencar doncs, la mala ratxa de 3 derrotes consecutives d'aquest Girona de Mitchell. Nosaltres el que farem ara serà anar a escoltar com cantava al final del partit els nostres companys de Girona FM amb la veu de Pau Vinafanyer. Anem a escoltar doncs aquest final de partit com el cantaven. La rebutjada treu d'aquí, la treu que la té un calavera, i l'àrbitre xiula al final del partit. El Girona que guanya per el gol que ha marcat Cristian Estuani de penal. Llencen 23 jugadors, 4 jugadors del Girona al terra perquè estan destrossadíssims. Veig, crec que Aleix García fent el mort, Jairo amb unes rampes estirant, Juan Carlos que ho celebra amb Estuani. Ha acabat el partit a Montilivi, ha acabat el partit de la jornada 6 i el Girona que torna a guanyar després de 3... Doncs així vivien aquest final del partit, com dèiem, els nostres companys de Girona FM. I després d'escoltar aquest final del partit, el que farem serà anar a escoltar el que comentava el míster del Girona, Mitchell, al final del partit a la roda de premsa. Un Mitchell, doncs, que malgrat la victòria, doncs no es mostrava del tot content pel joc ofert pel seu equip. Anem a escoltar, com dèiem, el que comentava el tècnic del Girona, Mitchell.
Victòria, bueno, si ens podries fer una valoració del partit i la importància de trencar la ratxa de 3 derrotes consecutives. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Ha sido una victoria importantísima para nosotros. Después de 3 derrotas, hoy se notaba la tensión y la presión que tenía el equipo por sumar los 3 puntos aquí en casa y ante un rival que es el de mayor presupuesto de la categoría, un equipo de primera división que está compitiendo en segunda y nosotros teníamos esa necesidad de hacer un partido serio y un partido donde no perdiéramos el control, y eso tiene muchísimo mérito. Sin hacer nuestra mejor versión, nuestro mejor juego, hemos sido un equipo que ha sabido competir, ha sabido agarrarse a la situación y es una victoria que nos tiene que relanzar hacia adelante porque es muy importante. En l'acció del gol, no sé si ho has pogut veure, amb vostès se n'ha anat una mica enfadat cap a la banqueta. No sé si te l'has trobat o has pogut parlar amb ell o què li has dit. Lo hemos hablado ya. Al final, la comunicación, hoy por desgracia no estaba en el banquillo y desde arriba. Habíamos previsto 2 cambios, la situación, la jugada anterior ya se iban a producir, pero con eso de que si llama el analista, el delegado, no le llama, ha habido un poco ahí de que no nos ha dado tiempo, entonces la situación del penalti justo ha venido cuando ya los cambios se iban a producir y lo queríamos parar, pero no nos ha dado tiempo. Pero bueno, la realidad es que es una anécdota. Nahuel estaba sobre todo mosqueado porque cree que no han salido las cosas como él quisiera y lo importante es que el equipo ha ganado más allá de quien haga el gol. Él ha hecho un trabajo excepcional en cuanto a presión, se lo hemos agradecido, tiene que seguir por esa línea y es un jugador que tiene que seguir compitiendo en este sentido porque nos está ayudando mucho. Bona nit, míster, i felicitats per la victòria. En aquest sentit, sempre ens has dit que era molt important guanyar mentre durava el procés d'arribar a l'equip que tu volies. És el més important d'avui? Es lo más importante. Si nos vamos, luego es verdad que yo me quiero ver el partido un poco desde la perspectiva de entrenador, que es que ahí arriba lo ves desde la perspectiva de un aficionado, porque no ves sobre todo la intensidad del juego, ¿no? Y al no ver la intensidad del juego, yo había muchas cosas que no las veía bien, pero el equipo ha competido genial, genial. Para mí era un partido muy complicado y sumar hoy 3 puntos son muy importantes. El equipo ha notado esa presión, ha notado esa rigidez en el juego, para mí. Quizá de los últimos partidos ha sido el que más rígidos hemos sido en el juego, pero no hemos concedido prácticamente ocasiones de gol y luego después del 1-0 creo que nos hemos soltado un poco más y hemos tenido 4 o 5 opciones que nos podían haber dado un 2-0 y haber estado más tranquilos, pero bueno, al final conseguir 3 puntos hoy es lo más importante y el equipo se ha vaciado para hacerlo. Hola, Michel, aquí Miquel Agut de RAC1, bona nit, en directe al Superesports. 2 preguntes, sisplau. La primera, sobre la jugada del penal i el canvi. No sé si sabies, has explicat ja el motiu del canvi, que el volíeu fer abans, però no sé si sabies que Nahuel no ha xutat mai un penal i avui estava davant l'oportunitat de picar el primer penal i que Estuani no havia entrat mai a picar un penal directament des de la banqueta. Sí, a ver, tenemos... Nahuel era el lanzador hoy, estaba en el campo y iba a ser el lanzador. Lo que pasa que es lo que os digo, cuando ha sucedido todo esto ha sido tan rápido que luego cuando he visto el cartel del cambio digo, y ahora como le digo, no, es tú, espera que lo va a tirar él, a ver si el árbitro va a llegar y va a decir, no, se tiene que hacer el cambio, entonces generas más dudas. Cuando ya se ha producido que han levantado para hacer el cambio, digo, ya no, ya es meter a Estuani en modo lanzador. Tenemos confianza en los dos, pero es una circunstancia que nos ha pillado, a mí muy lejos porque no estaba dentro del banquillo y no hemos podido solucionarlo bien. Pero bueno, lo importante es que ha entrado y se queda en una anécdota. I has destacat la importància de la victòria venint de 3 derrotes consecutives, evidentment, però no sé si tens la sensació, també l'equip ha tingut oportunitats per sentenciar el partit, però que li falta una mica de contundència, no?, a l'àrea contrària, que pel joc que genereu
sou poc contundents i teniu poca presència a l'àrea contrària. Bueno, pero hoy es lo que os he dicho, no éramos el equipo más alegre que nosotros queremos, ¿vale? Hoy se notaba cierta rigidez en el juego. Yo lo he notado en los primeros minutos en jugadores incluso como Aleix, como Bernardo. Ostras, nos ha costado entrar. Sabíamos de la responsabilidad que teníamos hoy por ganar. Y hemos ido creciendo con el partido. Nos hemos visto más sólidos, sin hacer un juego brillante hemos tenido más equilibrio, hemos controlado. Borja ha ido apareciendo de menos a más y ha acabado a un nivel altísimo que nos ha dado muchísima continuidad y más profundidad con el pase. Eso es lo que queremos, tenemos que ir a más. Evidentemente, si me dices que este es el partido que yo quiero a lo largo de la temporada, no. Tenemos que ser un equipo con mucha más confianza en lo que hacemos, mucha más confianza, pero hay que ganar. Hay que ganar, en este proceso hay que ganar y hoy era súper importante ante el rival que era, más todavía. Hoy si nos vamos con una derrota, las dudas hubieran sido muy grandes, muy grandes. Entonces nos va a calmar, esto nos va a calmar. Hola Michel, buenas noches, acá atrás Joaquín Basigalupo de la cadena COPE. A medida que van pasando los partidos, algunas derrotas, algunas victorias, pero ¿lo que ves en tu equipo hace que reafirmes tu idea de juego o crees que con la plantilla que tenés y por las características que tienen tenés que modificar ciertas cosas y adaptarte un poco más a los jugadores, aunque eso represente salirte un poco de tu idea? Evidentemente nos tenemos que adaptar. Yo a ellos es lo más importante, o sea, tengo que sacar el mejor rendimiento de cada uno, su mejor versión, y eso me toca adaptar a ellos. Hay un estilo que me han demostrado que se puede hacer bien y que nos puede dar rendimiento y resultados, que es lo que queremos. Nunca voy a poner a jugar a un equipo que yo sepa que va contra natura de ellos. No lo voy a hacer. No veo que sean incapaces. Lo que hay que hacer es demostrarles que tienen más fútbol del que ellos piensan o del que ellos han hecho anteriormente. No lo sé, no me pongo en situación de lo que ha ocurrido antes, pero yo les veo entrenar y juegan en espacios reducidos entrenando y se pasan el balón a un ritmo alto y son capaces de progresar y son capaces de hacer uno contra uno y los centrales son capaces de ir a campo rival a apretar. Qué bueno que hay un proceso de mejora, claro que sí, pero son capaces de hacer un gran partido con nuestra idea. Y para mí la media parte de Gijón contra el Sporting, perdón, me reafirma en lo que quiero hacer. El mejor equipo de la categoría hasta ahora, es el líder. Me da la sensación de que le pasamos por encima en la segunda parte. Lo podemos hacer durante 90 minutos. No va de estilo, va de que llevamos 3 derrotas. O sea, hoy no ha sido un problema de estilo, era un problema de mentalidad y hoy era jorobado proponer muchas cosas o arriesgar en situaciones que la cabeza te dice, oye, hay que ganar, oye, hay que ganar, oye, hay que ganar, te genera rigidez y no estás todo lo suelto que quieres. Pero el equipo, yo creo que con la idea de dar muchas alegrías a nuestra afición. Sí, son... Buenas, Michel. ¿En qué faceta del juego te convence más el equipo? ¿En defensa o en ataque? Hoy parecía que el Valladolid ha desconectado en ciertas fases al equipo y que le costaba generar, ¿no?, ese juego ofensivo. Sí, sí. Hoy, pero es que vamos a lo mismo. Era por la situación de rigidez y de presión con el partido y con la realidad nuestra, que es que íbamos ante penúltimos. O penúltimos, antes de jugar, ¿no? Antes de jugar. Pero no tenemos la sensación de que no vayamos a crecer, tanto en ataque como en defensa. Esto va unido y ayer lo dije en rueda de prensa, que nosotros cuando mejor atacamos es cuando mejor defendemos. Y hoy toda la continuidad que nos ha dado Borja durante media hora de la segunda parte, habréis visto que hemos sufrido poco y que ha habido segundas jugadas que eran para nosotros. Ya Aleix se encuentra más cómodo, ya Baena se encuentra más cómodo. Hoy no hemos podido encontrar a Óscar todo lo que queremos, porque en la primera parte había muy poca circulación a un ritmo alto. Al final no puede sorprender con Jairo, porque no llegamos para generar superioridad. Bueno, son situaciones que nosotros sabemos hacer y que con el tiempo las vamos a hacer, pero con los resultados. Y hoy era una victoria muy importante y la hemos conseguido. En la última, ideal. Da igual, te escucho. Sí.
Deixa'm, Michel, una última pregunta per dos noms propis. Primer, Valeri, perquè en la, hi ha hagut una jugada que ha provocat ell, la targeta de Terrats, però després ha provocat el penal que li ha donat la victòria al Girona. M'agradaria que avui que l'has fet titular després dels bons minuts de Màlaga que valoressis el seu partit. I Adai, perquè ha estat el nom a la prèvia del partit, amb el reconeixement del club, ara t'has abraçat amb ell i al final no ha acabat de formar part de la plantilla. M'agradaria que em d'aquests dos noms. Bueno, Valeria ha hecho para mí un gran partido en cuanto a esfuerzo, trabajo, lo que le hemos pedido, nos ha dado profundidad, ha generado cosas, tiene que ir a más, es un jugador que su explosión en el fútbol profesional fue muy buena y luego tuvo una lesión importante y ahí bueno, está en ese proceso de encontrarse otra vez a su mejor nivel y le tenemos que ayudar para que lo consigan, como al resto. Y luego, pues Adai, bueno, es una institución dentro del club y se le ha hecho el homenaje que merece. Yo ahora pues he hablado con él, ya le conocía, tenemos, Borja es íntimo amigo de él y yo tengo muy buena relación con Borja y sabíamos de la posibilidad de que podía venir. Se habló con él y... pero la realidad no nos dio y es bueno, al final las etapas acaban. A mí, pues bueno, es un jugador que me gustaba mucho y que en el club se reconoce toda la labor que ha hecho en estos años y que bueno, le deseamos lo mejor y que ha tenido un homenaje súper merecido. Sí, bueno, nos dejamos aquí. Gracias a todos, buena nit. Doncs sí, escoltant les paraules del tècnic del Girona després d'aquesta victòria davant del Valladolid, nosaltres que arribem al punt final del nostre programa d'avui. Passen en aquests moments 5 minutets del punt horari de les 9 del vespre i nosaltres que pleguem veles, que ens acomiadem fins al proper divendres en què arribarem amb un nou programa amb el que serà la prèvia del cap de setmana esportiu a casa nostra. Per tant, doncs, que passin una molt bona setmana i rebin cordials salutacions a qui els ha acompanyat des del punt horari de les 8 del vespre fins ara mateix, un servidor, Dani Pagès. Des de Ràdio Vila-sacra, Dani Pagès i tot l'esport.